El projecte QM, Cultura Emprenedora a l'Escola, es tracta d'un programa impulsat per la Diputació de Barcelona on durant un curs escolar l'alumnat crea i gestiona una cooperativa amb el suport de l'escola, l'administració local, les empreses i altres entitats de la seva localitat. A Barberà del Vallès, aquest projecte es va iniciar el curs 2021-2022 i s'ha consolidat la participació d'alumnes amb un total de 3 escoles del nostre municipi en aquesta edició. L'alumnat participant en el programa té la companyia i l'assessorament en tot moment de l'equip tècnic del Servei d'Emprenedoria de la Fundació Barberà Promoció. Des del Servei d'Emprenedoria i l'Ajuntament de Barberà del Vallès, els tècnics municipals acompanyem aquest projecte en dos pilars, fonamentalment. D'una banda, acompanyem a la comunitat educativa en fent tallers i materials didàctics i, per l'altra, acostem els valors cooperatius i l'economia real als alumnes participants. Després de conèixer les diferents formes jurídiques i els seus valors associats, les joves emprenedores sotmeten a votació la creació de la cooperativa, engegant així el projecte tot constituint les seves empreses. Hem vingut a registrar la nostra empresa. I perquè ens donessin el NIF de la nostra empresa. Hem fet un projecte d'emprenedoria en tota la classe i estem amb coses que hem fet a classe, les estem venent al Mercadet de Barberà del Vallès. Que tenen que ser productes que no costin molt i que sean fàcil de fer. Lo de caja, porque como se me dan bien las mates, he decidido que me gustan mucho eso. Perquè així jo tengo más controlado y no me lío. Volem agrair a les escoles i als equips docents i sobretot a l'alumnat el seu esforç i la implicació en aquest curs. El projecte QM, com sabeu, fomenta 4 pilars essencials en l'educació: la creativitat, les habilitats comunicatives, la cooperació i la capacitat crítica. Gràcies per fer-ho possible un any més. També es realitzen sortides per tal de facilitar i acostar la relació dels infants amb l'entorn i promoure la implicació dels agents locals en la dinàmica quotidiana d'aquests. He vingut a la ràdio aquí per anunciar que farem la venda i el Mercadet de Barberà el 6 de maig i explicar una mica com hem creat la nostra cooperativa, el nom, el logo. Ho vendrem al Mercadet de Barberà el dilluns que ve, el 6 de maig. Durant el segon trimestre del curs, l'alumnat cooperativista té a ple rendiment les seves empreses i és en aquest moment quan decideixen quins productes duran a terme. Ja en la fase de producció reben el suport del Servei d'Emprenedoria per analitzar els costos de fer els productes i el preu de venda que els hi hauran d'assignar. El treball a l'aula culmina amb la venda dels productes elaborats artesanalment i al llarg del curs escolar en una jornada al Mercadet Municipal on s'integren totes les cooperatives com una parada més. Un cop realitzada la venda, es recullen els fruits de l'esforç de tot el curs. Els beneficis es destinen a finançar una activitat o sortida grupal i una part es dona a la ONG que ha triat cadascuna de les cooperatives. L'objectiu del programa QM és fonamentalment fomentar l'emprenedoria entre la gent jove de la nostra ciutat. Estem molt contents d'aquest programa que a més posa per davant altres valors com pot ser el de la solidaritat. De fet, aquest projecte permet col·laborar amb una ONG a cadascuna de les iniciatives escolars de forma que coneguin de forma real el que significa aquesta aportació a la comunitat. Per tant, molt contents de la consolidació que s'està produint d'aquest programa a la nostra ciutat i esperem que en propers anys encara doni més oportunitats. Benvinguts.
vingut a fer una venda al mercadet per recollir diners pel el viatge de final de curs de la nostra classe. M'ha agradat que una persona hagués comprat una tassa que he decorat jo. El que més m'ha agradat és anar a dir-li a la gent que passi per la nostra paradeta. Que passar temps amb els meus companys. Pues que siguin persones responsables, que parlin bé a la gent i que disfrutin molt, perquè mola.